Els carrers Victòria, Joan Martell i Verge Maria perdran les seves llambordes a partir de principis d'any. L'Ajuntament posarà en marxa la tercera fase d'un projecte que busca canviar les llambordes per un asfaltat modern. El cost dels treballs serà de 225.000 euros i a través de contribucions especials els veïns n'hauran de pagar el 35%, és a dir, prop de 79.000 euros. De fet, des de l'Ajuntament han assegurat que el preu final s'ha rebaixat força gràcies a les aportacions de la Diputació de Tarragona i també del mateix consistori. Està marcat dintre un tema de contribucions especials, com no podria ser d'altra manera, perquè tots ja van néixer així i no podria fer pas una diferència, va ser aprovat pel ple, d'un 35%. Però sí que vull fer una esmena perquè el preu de cost de l'obra ha sigut molt baix en relació als altres preus que hi va haver en el seu moment. Més enllà d'eliminar les llambordes conegudes col·loquialment com adoquins, els treballs eliminaran els cables penjants de l'electricitat, que encara hi ha alguns trams d'aquests carrers. De fet, l'objectiu final també és fer més atractiva la circulació d'aquest punt de la ciutat. Això és un projecte ambiciós que uneix, perquè uneix tot el que és el carrer Gaudí amb el que és el passeig, passeig Sunyer principalment. Tallat un tram aquí per Pròsper de Bofarull, però quedarà tot unit amb un eix més cèntric, més comercial, perquè la gent pugui haver d'anar i no haver de passar sempre per baix, per Prat de la Riba, perquè és un carrer d'una pavimentació ja molt antiga. Calculen que els treballs es podran iniciar poc després de començar l'any i es podrien allargar uns 4 mesos. La voluntat és que ja es puguin estrenar els nous carrers a la primavera.